Diumenge passat es va disputar a Seva la quarta prova del Campionat de Catalunya de Trial 4x4. En aquesta ocasió s'hi van aplegar un total de 15 pilots, en una prova que marca l'equador del campionat. Comencem per la categoria de sèries millorats de més de 2 litres. En aquesta divisió, Florenci Rius i la seva motxilera, la Marta Salvador, s'estan mostrant intractables. Un cop més, es van emportar la victòria i ja és la quarta consecutiva. La parella Rius-Salvador han guanyat totes les cites de la temporada amb una efectivitat del 100%, tant en el pilotatge com del seu inseparable Range Rover V8. Amb aquesta nova victòria lideren el campionat amb 16 punts d'avantatge sobre el segon classificat. I aquest segon classificat és Joaquim Roura, que també va ser segon en la prova de Seva. El Range blau de Roura va acabar a 12 punts del líder i consolida d'aquesta manera la segona posició de la general. El tercer lloc del podi se'l va adjudicar l'Agustí Ros, al volant del Mercedes G. Tot i patir una bolcada, Ros va poder mantenir el tercer lloc davant la pressió d'en Gerard Pallejà, que va acabar quart, però va poder mantenir la tercera posició de la general. En els maxisèries la cosa està més disputada. La prova de Seva va ser finalment per en Claudi Vivet, que va marcar 0 punts corrent a casa. De tota manera, la victòria es va haver de decidir per temps, ja que en Jaume Pi també va presentar una targeta de 0 punts, tot i que va ser una mica més lent a l'hora de completar les zones. Amb aquesta victòria, Claudi Vivet es consolida al capdavant de la classificació del campionat, per davant de l'Alfons Andreu, que a Seva es va haver de conformar amb el tercer calaix del podi. Acabem amb la categoria de sèries de més de 2 litres, on la victòria se la va emportar en Joan Manel Tomàs, amb un Range Rover V8, amb el qual va marcar 16 punts, tot i que en aquesta ocasió va haver de patir i força per superar els seus rivals. A només 4 punts de Tomàs, es va classificar en Claudi Santacana amb Mercedes G, que va emportar-se al segon lloc. La tercera posició va ser per en Jaume Alzina, que tot i fer els mateixos punts que el segon, es va haver de conformar amb el tercer lloc, ja que en Joan Manuel Tomàs havia marcat més zeros. La general en aquesta categoria queda igual que el podi de Seva, és a dir, Tomàs primer, Santacana segon i Alzina tercer. La propera prova d'aquest campionat serà l'11 de juliol a la comarca de l'Anoia.